Què faràs el dia 2? Posem quix que surti bé i que surti un sí impressionant. Això vol dir que deixareu Madrid els diputats d'Esquerra Republicana? Nosaltres farem, farem en funció del que passi, tal com diu la meva mare. La meva mare diu, Joan, heu de fer pel que us trobeu. És a dir, anirem fent tot en funció del que ens trobem. Perquè la pregunta és, què faran? No ho sabem. El que sí sabem és que poden fer-ho tot. Com que poden fer-ho tot, val més no amoïnar-nos massa. Perquè, escolteu, poden aplicar l'article 155? Sí. Poden aplicar la llei de Seguretat Nacional? També. Quin serà el moment crític? El moment crític serà a finals d'agost, primers de setembre, quan la mesa del Parlament de Catalunya, que és una mesa a la qual bona part dels seus membres ja estan judicialitzats, admetin la llei que vindrà del govern. Què passarà en aquell moment? No ho sabem. Però el setembre serà un dragon cany. És evident que al setembre passaran coses, però bé, escolteu, el que no farem és trair la ciutadania. L'estelada l'estimem molt, però escolteu, com a republicans estem obligats a dir una cosa, de les banderes, encara que portin un estel, no se'n menja. La república només paga la pena, només val la pena la república si serveix per socialitzar la riquesa, per construir una democràcia de qualitat, per contribuir a la causa del gènere humà. De fet, nosaltres, a diferència potser dels companys comunistes, nosaltres no en diem internacionalisme, en diem fraternitat. Però és el mateix. És absolutament el mateix. La tradició republicana parla de fraternitat, els companys comunistes parlen de l'internacionalisme, però és absolutament el mateix. La història demostra que totes les nacions que s'independitzen, sobretot si s'independitzen d'Espanya, mai no volen tornar, mai no volen tornar. No se sentin, no els cubans, ningú vol tornar, ningú vol tornar. Deu ser per alguna cosa.